Que a mí me parece increíble. Nosotros vinimos de trabajar en campos de desplazados de Sri Lanka antes de empezar aquí, en enero, cuando encontramos a los chicos en el río, porque había otras organizaciones pero nosotros no. Y es duro volver de Sri Lanka y darte cuenta que en tu ciudad la gente vive peor, porque estaban peor que la gente de campos de desplazados. Y una ciudad con la capacidad de construcción que tiene, bueno, de crear casas, que tiene Valencia, no puede darle casa a 80 personas. Eso, no sé, lo dice todo. Porque uno tiene un sueño. Yo quiero pisar Europa. Como uno aquí trabaja, ahorra dinero, yo quiero pisar África. Y va a África. A ver si se me entiende. Nadie sin derechos, nadie sin techo, nadie sin derechos, nadie sin techo. Y sí que estamos preocupados porque nosotros pensamos que este año, con las oleadas que está habiendo, mucho mayores que la del año pasado, tendremos más. Y si no podemos casi manejar 110, que es lo que se empezó en el río en febrero, si en el río se nos plantan 200 personas no sabemos qué vamos a hacer. O sea, yo en este momento estoy asustado de la posibilidad de que eso suceda, ¿no? Porque aquí no podemos integrar a más, aquí a lo mejor podrían entrar si movemos 40 o 40, pero seguiríamos teniendo 160 en el río. Y una ciudad con la capacidad de construcción que tiene, bueno, de crear casas, que tiene Valencia, no puede darle casa a 80 personas. Eso, no sé, lo dice todo. Se nos chupa la energía, se nos chupa todo, y ahora se nos trata como si venimos aquí a robar algo. Aquí nadie roba a nadie, aquí cada uno tiene su cabeza y cada uno hace la cosa como puede y nadie roba a nadie. Y que además no hay margen de maniobra, es un no. O sea, yo creo que más que uno es un no darle voz. O sea, el Ayuntamiento de Valencia es invisibilizarnos. Para ellos esta gente no existe. Medios, ya se sabe, quiero decir, hay muchísimos otros medios que hablan de otras cosas. Entonces, aunque salgamos 10 minutos en la tele, luego se tapa. El impacto yo creo que es bajo. Si tú hablas con la gente de Valencia y le preguntas, ¿dónde están los inmigrantes? Dicen, no lo sé. O sea, no somos una cosa así como que se conozcan. El compromiso lo tienes, el Ayuntamiento. El compromiso es poder llegar a un proyecto para poder financiarte en un realojo, paulatino, sin prisas pero paulatinos, y las ayudas con las que dispone el Ayuntamiento a tu entera disposición. Esa idea que tú me has dicho me parece una idea buena, pero para eso hay que sentarse, escribirlo y presentarlo. El equipo técnico del Ayuntamiento está a tu disposición, que se siente con Psicólogos Sin Fronteras, se siente contigo y empecemos a llegar a acuerdos y a empezar a trabajar para y por esta gente. ¿Vale? Yo la declaración de los políticos no te puedo decir nada, porque yo no soy político. ¿De acuerdo? Nosotros queremos es que el tiempo que tengan aquí sea lo más corto posible para conseguir documentos y trabajo. Y ya que puedan buscar otro lugar, pero hay en las primeras situaciones en las que se encuentran en el río, que llegan y ¿dónde van? ¿Dónde pueden dormir? Van al río, pero no tienen nada. En quant a la ciutat, el projecte pot ser més salvatge siga el del Cabanyal, no? Que és una aposta personal. Jo penso que ja és una qüestió de tossuderia de l'alcaldessa de València, que s'ha encabotat en que Blasco Ibáñez té que travessar un barri sencer, llevar-li les cases a més de 2.000 veïns, i bé, això està en el tema dels tribunals, però bueno, quina necessitat té realment d'aquesta ampliació de Blasco Ibáñez, no? Des del seu inici aquesta avinguda no havia sigut plantejada per a connectar València al mar, sinó per a connectar València amb els pobles marítims. Si ara ho fan
destruint els pobres marítims, doncs, no ho sé. I clar, evidentment tot això genera un moviment especulatiu al voltant de les noves construccions, els preus que se van a pagar van a ser molt baixos, els preus evidentment de venda després dels pisos no seran tan baixos. Això entraria dins de lo que es la ciutat. Más de 70 millones de actos sanitarios al año. Además, son más de 2.000 los edificios que de una u otra manera tienen relación directa con la sanidad y unos 200 los que están 24 horas abiertos en el territorio autonómico. Estas son las cifras del gran esfuerzo. No obstant així, per exemple, hem compartit vivenda en una família gitana que tingué, els de bona puesto, ells tenen su fills i tal, i tenen la seva manera de vida. No? Però el tema de l'especulació és algo que no sé si s'ofegarà, no sé si no, però les vies alternatives per a mi tenen que estar per als jovens i no jovens, perquè no se poden aprofitar tant les grans empreses, no poden tratar a la gent com si foren merda i aprofitant-se d'ella d'esta manera tan bàrbara, no? Que el que són els salaris són baixos, no? I que la qüestió és que no arribes a final de mes, no? El que és pagar un alquiler, i que no pots fer-ho, no? No t'arriba econòmicament i tal, te veus ofegat i entenc perfectament que la gent que ocupa una casa, diga, això està avui, col·lega, això no s'està utilitzant, això està parat, per què? Perquè és d'algú, perquè té un títol en nòmina. Este tio igual té 5 cases, 6, 7 i solo gasta una, per favor, però on estem arribant, no? Veus com empreses de la construcció, tipus Llanera, en menys de 10 anys han multiplicat per 20 o per 30 la seva capacitat de negoci. Això evidentment és irregular, d'alguna manera és irregular. El centre social este pretenim mostrar que hi ha una forma de vida a part que la de tindre un pis, tindre una hipoteca, tindre vacances en estiu de 30 dies a les Bahamas, no sé. Hi ha una altra forma de viure en esta vida i que em resulta prou absurd tant de consum i tanta tonteria que després podem aprofitar el que siga de més, no? Com se pot veure així. A mi tindré que treballar tots els dies en una empresa i passar-me 8 o 9 hores, arribar a casa cansat, pagar la hipoteca, pagar la llum i tal, i en realitat me veuria ofegat i no tindria aquesta qualitat de vida que en realitat tinc, tio. Si canviem els arbres per camps de golf, ens tapen la boca amb diners i si et quedes a casa sabent que és millor que ens trobem al carrer. No volem més muntanyes quadrades, la natura està feta un femer, empresaris polítics jugant, sempre a fer més diners. O sigui, jo per exemple he estat en gent d'Alacant que me dia, però si tu eres de València, allà en València de puta mare, no? Així a Alacant no arriba ni un duro. Jo dic, així a València que mos arriba. Així a València estan fent grans monuments, estan fent de tot, però la gent del carrer no en merda, no? I és un poquet això, no? Que jo no penso, pues lo que vols és arribar a la gent, no? Fas mitjans populars per la gent que no té diners que vinga, no? I sempre vols arribar a lo que és a tot el món, no? Que veig que hi ha una altra manera de viure, una altra manera de funcionar. Però què passa? Que quan te fiques a ocupar t'arriba un mogolló de traves, no? Que si el FEM el tireu mal, que si així ven drogadictos, que si les activitats que feu són molt brutes, que si... I t'arriba un moment que dius, hòstia, si és que jo volia lluitar, no? Perquè la gent vinguera, i arriba un moment en què la gent està en contra teua, no? I tu creus que en realitat estàs fent alguna cosa que creus que en realitat personalment que està bé, que és una evolució, que és algo per a créixer, no? I que no és algo res dolent, i te trobes en mogolló de perjudicis socials, en què moltes vegades la policia també parla amb els veïns i diu, no, estos no són estudiantes, estos són drogadictos i tal, no? I a part, el mass media, no? El que és la manipulació en general de la gent, jo en el meu cas, jo m'he donat compte que és brutal, no? Entonces te dones compte que tires ahí a lluitar perquè vols lluitar en ells i que ells vinguen i participen i en realitat és